Hola, t'han convidat a una barbacoa i per fer-la original t'han dit que només menjaran hamburguesa. Hamburguesa, quan tu només l'havies menjat amb begudes ensucrades o amb begudes amb gas. Però hi ha vins que combinen perfectament amb una hamburguesa gourmet. Vilosell, de Tomàs Cosiner, un vi per endrapar-te una bona hamburguesa, molt més que un McVie. Has menjat mai una hamburguesa de 6 pisos amb una copa de vi? És una delícia. Els vins negres s'entenen perfectament amb menjar a la brasa, carn, peix o verdures. De fet, fixa't en aquesta etiqueta. Sembla que t'estigui convidant a una combinació vertical. Ara pa, ara carn, ara salsa, ara vegetals. És un vi al que li agrada la barreja perquè està elaborat amb fins a 5 tipus de raïm diferent, majoritàriament ull de llebre, però també té garnatxa, sirà, merlot i cabernet sauvignon. És un vi mestís i de germanor, però el que el fa més especial és ser un vi de poble amb nom de poble, el Vilosell, a les Garrigues. És tradicional però es conserva bé, té pedra antiga i es queda a la llengua com una estora, però és fresc perquè el Vilosell s'alça dalt d'un turó. Què, el tastem? Fixeu-vos que té un color vermell intens. Això és perquè ha passat 7 mesos amb botes de roure. De vegades hi ha gent que quan es mira el color fa així i mira a veure si cau una llàgrima. Home, què és vi? Això no és brandy. L'olorem? D'entrada té aromes de fruita vermella. També us recorda a terra o a pedra i cap al final notareu una sèrie de torrats que combinen amb el pa de l'hamburguesa. A la boca és intens. No s'arrugarà ni amb la carn a la brasa ni amb les verdures a la planxa i, en canvi, té un final que salpebra el menjar i un punt dolcenc. Per tant, combina bé amb aquelles salses que us agraden, la salsa al pebre, la salsa ketchup o la salsa barbacoa. Et combina bé amb verdures a la planxa, però compte, no cal que l'hamburguesa sigui de vedella. També pot ser de tonyina o de pollastre amb curri. Si t'agrada, digue'ns-ho. També et pots subscriure. I si t'ha agradat la idea de menjar hamburguesa amb una copa de vi, comparteix-ho. Vilosell, el vi que et faltava per convertir-te en el rei de l'hamburguesa. I recorda, no diguis mai jo no hi entenc de vi. O t'agrada o no t'agrada. Salut!